Abans diu, estem contents aquí d'Espaviella, encara que content. Hi ha un problema amb la llei de l'occità aranès en Aran, i aquesta seva se va demanar una rencontre, explica més el que se va passar. Sí, això ha estat una de les reaccions del poble d'Aran, a través del Consell General d'Aran, que ha convocat exponents de la llei. Els exponents de la llei són aquells que participaren en l'elaboració de la llei representant els diversos partits polítics, i per tant en aquest moment eren els diputats del Parlament de Catalunya que eren el redactat de la llei, en veure quin era aquest esperit que meteren en aquella llei que ara el govern espanyol va considerar inconstitucional, que no hi ha cap de raó, en principi considerar inconstitucional. Aquí hi ha tots els diputats que són lligats de peu de lluent a l'establiment de la llei. Hi haurà també d'altres persones que vendran manifestar el suport a aquella llei? Segurament, hi haurà gent que vindran a manifestar suport. Hi haurà els diputats, els que eren en aquest moment, els que eren en mes de setembre de 2010, diputats del Parlament de Catalunya i que eren en la redacció de la llei, diríem. Ara cap d'ells, cap dels quatre que votaren a favor en aquest moment, ja no és diputat. Ocupa d'autòlegs en la vida, més en tot cas, tots temps seran els que determinaran el redactat en nom dels partits polítics. La voluntat de Zapatero de presentar aquella llei al Tribunal Constitucional espanyol és una voluntat que ha estonat l'Aran o és una causa que és bizarra? Ha estonat absolutament l'Aran perquè jamais el govern espanyol s'hauria referit a l'aranès, jamais hauria parlat de l'occità, i el primer viatge que parla de l'occità, en parla en Tatacalo. Això és quelcom absolutament estonant, perquè el govern espanyol ha ratificat la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, i això voldria almenys mostrar la voluntat de protecció de les minories. En el nostre cas, el primer viatge que el govern se referís a la nostra llengua és de perseguir-la a Tatacala. En realitat, entenem tot i que del que se tracta és d'un atac a Catalunya i a les institucions de Catalunya, i un atac més. En Occitània hi havia la costum d'haver d'atac contra la llengua occitana. Dins l'estat espanyol, el mot occità és poc conegut i ha donat menastrosament una voluntat de promoció per la llengua? Justament, això ha hagut una reacció absolutament diferent de la que segurament volia el govern espanyol. L'occità era poc conegut en l'estat i ara en aquest moment això li ha representat una divulgació força important, possiblement era més important que hi ha hagut jamais en l'estat espanyol. Per tant, en aquest sentit, hauríem d'estar contents que hi ha pieuda, hi ha causa tan petita com és la llengua occitana en Catalunya i en Espanya. Pensats que així hem 10.000 persones que viuen a Val d'Aran i 2.500 persones que la parlen habitualment, que a Cro hagi saltat les primeres planes de les notícies de l'estat espanyol i que ho carreguen de sensacional. També, altra causa novel·la, al moment de l'estatut del Consell General d'Aran, pau d'occità se són despertats. Aquí hi ha hagut d'occità que se són despertats per anar a visitar el Consell d'Espanya de Perpinyà, de Toulouse i de Bordeaux. Són de causes que s'han estat entendudes aquí també? Sí, així se sap que justament han anat a vies cònsuls, han anat a plantejar queixes, ho hem recebut, el síndic d'Aran ha recebut força manifestacions de suport des de l'Occitània tota i certament n'hem satisfets. També heu de saber que el Parlament de Catalunya divendres passat aprovà una proposició de dar suport a la manifestació del 31 de març en Toulouse. Per tant, això és quelcom d'extraordinari. Tot el que està desenvolupant en aquests moments era reclamació d'inconstitucionalitat per part del govern espanyol és positiu entre l'occità perquè està recebent suports de tots els costats i està provocant una reacció, penso que força positiva per tot. Tu que vius de la Val d'Aran, la populació aranesa ha tingut una solidaritat pan-occitana se crear o quin bon de novel·la? La llengua seu no ha, finalment, el que diria, hi ha un 20% i pico que parla habitualment en la llengua i realment era l'essència de la nostra identitat. Tots sabem que realment és la particularitat més important de la nostra cultura i de la nostra manera de viure, però no hi ha una presència d'una vitalitat extraordinària en carrer. Ara això ha ajudat també que la Val d'Aran avui a cau carrer que la permetia estar en la primera esfera nacional, en la primera esfera estatal, i això ha estat positiu en el revisculament de la llengua, evidentment. Mai precisament, amb aquest arrestat del Tribunal Constitucional, si has aplicat de què canvis sus la llei?
pot canviar sobretot aquelles designacions on parla de llengua preferent. Bàsicament hi ha això. El que no vol l'estat espanyol és que hi hagi cap de llengua que sigui més preferent que la llengua castellana, diríem. Ara bé, en aquest cas, la preferència que pot haver l'occità a la gens de la Val d'Aran cal interpretar-la com una preferència per besull de normalització que hi ha, perquè malgrat aquesta és la seva llengua natural, la seva llengua pròpia, i en pitjor estat respecte de català o de castellà. Per tant, aquesta preferència calia mantenir-la com a una preferència en un sentit de normalitzar. Per exemple, preferència en la toponímia volia dir que ha d'estar la soleta llengua en la toponímia. Preferència en educació vol dir que ha d'estar la llengua vehicular. Hi ha una interpretació diferent segons els àmbits dels que estiguem parlant. Si això s'eliminés, podria ser catastròfic, evidentment, perquè aquestes preferències dels que parli són preferències ensajades. Que la llengua preferent en la toponímia ja ha 30 anys que existeix, que la llengua habitual en educació, per tant, la llengua preferent en educació, ha 20 anys que existeix, però ha estat ben assumit, hi ha una pau social extraordinària, hi ha un plantejament de cohesió social enorme, voldria dir atacar i trincar tots aquests plantejaments de cohesió que pensi que no són els millors moments en plantejaments d'aquest tipus. Hi ha eleccions que van arribar dins l'estat espanyol. És que això pot canviar causa en positiu o en negatiu a nivell de la reunió? Evidentment que això porta plantejaments polítics. Per tant, aquests plantejaments polítics apareixeran en els programes electorals. I ara més que ja més apareixen en els programes electorals. Ha sigut un efecte de la mateixa demanda d'inconstitucionalitat que ha produït un efecte de reacció que creu que sigui més present també en els programes electorals. Per tant, de ben segur que, depèn de qui guanya, serà a favor o serà en contra de tot el que està passant.